Hola, bona tarda a tothom. Soc en Xavi Vila, el director comercial de Immobiliària Espígol, i avui us presentem aquesta casa que tenim aquí al Golf PGA de Caldes de Catalunya. Concretament és la casa a la Pineda número 18, que és un xalet de tipus villa, d'acord? Són xalets amb una gran parcel·la, generalment amb 2 o 3 plantes, i ja us ensenyaré una mica com és el seu interior. Si podeu acompanyar, aquí tenim la zona d'entrada, amb aquesta escalinata i un gran vitrall a la part d'aquí dalt, de manera que ens dona molta llum en aquesta banda és del que seria la casa, llavors aquí tenim sol de matins. La casa està orientada a 4 vents, evidentment, perquè és una casa aïllada, però intentem afavorir al màxim l'entrada de llum a través d'aquests grans finestrals. A l'entrada tenim l'espai de cuina i de menjador. Comencem per aquesta banda de la cuina. Com veieu, per aquest format obert, com fem habitualment a Espígol, tant les cases que fem a zona Fornell i Sant Gregori com les de l'Alt Luxe que fem aquí a PGA Catalunya. Llavors aquesta cuina és una cuina Voltal, d'una marca molt coneguda i de gran qualitat. Tot el que són electrodomèstics, tant com si fossin cimera, com forn, com microones, són de marca Gaggenau. Llavors estem parlant d'elements d'alt luxe. Tots aquests aparats que veieu aquí són totalment personalitzables. Llavors el client que compra la casa pot personalitzar des de colors, materials, models d'electrodomèstic, si vol d'una manera o una altra la cuina. Per tant, la fem totalment a mida, com els nostres projectes que ja coneixeu. Si em voleu acompanyar cap a la part de fora, aquí tenim aquesta gran terrassa, començant per la part coberta per aquesta porxada, on tenim una zona que podem menjar-hi, tranquil·lament, amb un gran espai de 8-10 persones. A la part d'aquí darrere tenim una altra zona de terrassa on disposem d'una barbacoa, que ja deixem instal·lada per al client, i una mica de zona de safareig per poder-hi cuinar, donat el cas, tardes d'estiu fins a nit d'estiu aquí. Llavors la piscina i tot aquest espai totalment obert que veieu aquí, que ens dona cap a un dels camps de golf d'aquí PGA, concretament es veu la zona del Rin, i ens permet estar tranquil·lament en aquesta piscina, gaudint d'aquestes fantàstiques vistes i sobretot de la tranquil·litat. Perquè si observeu, si escolteu en aquest cas, podríem dir, si parem de parlar no sent absolutament res més que ocells, fressa d'arbres, de pins, és a dir que estem en plena natura. Tot aquest espai d'aquí fora, entre la part jardinada i la part de terrassa, estem parlant d'uns 50 metres aproximadament. Més la part d'aquí darrere que tenim al menjador, si podeu acompanyar, que és aquest altre jardí en format pati mediterrani d'uns 30 metres més. Llavors, en aquest espai de menjador el que s'ha buscat és integrar aquestes dues bandes al jardí principal amb aquest pati mediterrani. De tal manera que ens dona una gran visibilitat, tant des del sofà com des de la zona de taula, i ens permet gaudir d'estar en aquest entorn natural com és el d'aquí. En aquest cas, tota la casa l'hem moblat i decorat expressament per tal de poder-vos-la ensenyar. I bé, i cap aquí continuem cap a aquesta part de la zona de nit de la casa, on hi ha una sèrie d'habitacions. Aquí al passadís disposem d'un gran armari, totalment integrat en la paret, al qual disposem de rober, calaixos, totalment personalitzable a mida. I en aquesta banda dreta disposem d'un bany de convidats. En aquest cas, la rajola que s'ha escollit és una rajola d'un color força neutre, però podem escollir rajoles de qualsevol tipus, com us comentava. Continuant cap aquí, disposem d'aquesta primera habitació doble, amb un armari integrat també. Tota aquesta part ens queda orientada a la cara sud de la casa. Ja veieu que l'entrada de llum des de qualsevol banda, a qualsevol hora del dia és molt important. I després per l'altra banda tenim aquesta suite, on tenim l'armari aquí a l'entrada. Podem fer un cop d'ull als acabats de l'armari. Així us fa una mica més la idea de com treballem, aquest acabat tèxtil de dins, amb calaixeres, lleixa i barra penjador. Llavors la zona d'habitació, aquesta habitació estem parlant d'uns 15 metres quadrats aproximadament, i en aquest cas disposa, igual que l'altra habitació, mirant cap a sud, aquesta vista de la façana de la casa, i llavors el bany, en el qual tenim plat de dutxa i la pica. Ara passem a la part de dalt, perquè veieu com és la part d'habitacions de suite.
Bé, ja som a la primera planta d'aquesta casa que us comentàvem. Si voleu passar, acompanyant-me fins a aquesta primera habitació que tenim a la part de dalt. És una habitació molt àmplia, en aquest cas també d'uns 15 metres quadrats, amb el seu armari integrat en aquest costat d'aquí, de tal manera que queda molt dissimulat. I llavors, el que tracta una suite, tenim el propi bany integrat a dins, en el qual tenim plat de dutxa, en aquest cas hem mostrat una rajola i un tipus de plat de dutxa que podreix molt en color. Per tant, si us fixeu, el color és molt semblant a la paret amb el terra. I llavors doncs, tenim aquest moble de bany, els vàters suspesos, amb sistemes integrats i amb vista també cap a l'exterior. Per últim, passem a l'altra suite, a la suite principal. Tenim una mica d'entrada, fent una zona de rebedor, i el bany, que és un bany en cas molt i molt gran, el qual disposa d'aquest espai de pica, la zona de banyera, zona de plat de dutxa, tot amb vistes cap a l'exterior, i llavors la zona de laterència. És un bany que és molt i molt gran, com veieu en mides, el que afavoreix que doni més majestuositat en aquesta master suite. Aquest espai d'aquí tenim la zona de vestidor. Com veieu hi ha armaris baixos i armaris alts a banda i banda, de tal manera que tenim molt i molt d'espai d'emmagatzematge. I ja per últim passem a la zona de dormitori en si. Tot això ens dona cap a una terrassa, orientada igual que hem vist la terrassa anterior, amb vistes cap al camp de golf en aquesta banda, i cap a aquella banda, que és una zona oest, tenim el Montseny. Aquesta no s'aprecia molt bé perquè hi ha una mica de boira. És la zona de dormitori. Bé, ara deixem la zona del soterrani de la casa. En aquest cas està separat en dues bandes. La banda aquesta dreta és on tenim el rentador, una zona de servei, de planxa, rentadora, secadora, doncs és un gran espai on tenim aquesta part de baix, multiusos. I llavors la sala de màquines. En aquest cas tenim, començant per aquesta banda dreta d'aquí, on tenim el switch, tot el tema de connexions de la domòtica de la casa. Llavors tenim la caldera de gas, i tenim una sèrie d'elements com acumuladors d'aigua, terra radiant, etc. Llavors, si anem cap a l'altra banda del que seria el soterrani, trobem la zona de garatge. Aquesta zona de garatge és molt i molt gran. Aquí podem posar-hi un mínim de 3 cotxes sense programes de sortida. I llavors zona d'emmagatzematge, zona de per fer-hi festes, qualsevol tipus de serveis que fer en aquesta sala d'aquí. No és habitual que aquí a PGA tinguem sales d'aquest tipus, llavors és un valor afegit que té aquesta casa, amb la zona d'accés a la rampa, per tal de guardar els cotxes. Bé, doncs això ha estat tot. Us hem presentat aquesta casa de Pineda 18, d'aquí PGA Catalunya Resort. I ja sabeu, qualsevol informació extra que necessiteu, plànols, memòria acabats, la teniu disponible a través nostre, tant per correu electrònic com per telèfon. Fins aviat. Gràcies.